Aquí ens aturem. Llavors, fem el pas de l'ocí. Llavors, tornem al centre i repetim el mateix. Un, dos, un i dos. Tornem a repetir. I aquí ens separem del company. Un cop estem aquí, aturats i ja separats, col·loquem la mà fent una L i llavors col·loquem l'altra al damunt. Després s'ajunta i es queden planes i a poc es van lliscant cap a baix. Quan ja hem fet aquest pas, els dos ens girem cap al mateix cantó amb la mateixa mà, portem la mà que ens queda al darrere amb el palmell de la mà del davant i la mà l'anem arrossegant cap al pit, esquena i llavors torna a sortir. El meu company no ve de la volta. Tornem a girar, ens quedem a davant i, sisplau, baixem, que continua. I després, quan continuo, aixequem aquest peu amb la mateixa mà. Aixequem braç dret i la mà dreta. Baixem la cama dreta i amb el mateix braç dret impulsem la cama esquerra cap enrere. I un cop hem quedat en aquesta posició, braç esquerre i cama dreta s'ha de combinar. Dos cops cap a una i dos. I un cop hem tornat aquí, amb el mateix braç esquerre, tornem a repassar la cama dreta, ens aixequem i és com si tinguéssim una barra de nada i la impulsem cap a nosaltres. Un i dos. I quan ja hem fet aquests moviments, ens aixequem, posem la posició del soldat, però quan fem això, la cama dreta fa així. I hem d'acabar així. I tornem a fer. Fem aquest moviment, acte seguit,